més o menys organitzat aquí al Parlament i també semblava que el Consell Executiu, l'aprovació de pressupostos, les convocatòries també aquí de la mesa del Parlament, de la Comissió d'Economia, i a última hora, molt a última hora d'ahir a la nit, vam conèixer aquella alteració de l'agenda de govern. Ens tenen ja acostumats a no tenir cap proposta sòlida ni a tenir molta entesa entre els socis, però jo creiem que aquesta vegada ja rebassa tots els límits. Hem escoltat la compareixença, crec que lamentable, per part del president de la Generalitat, a la que s'ha dedicat a desautoritzar el Parlament, a desautoritzar els seus socis, i en aquests moments li volem traslladar la declaració i la valoració que fa el grup parlamentari de Socialistes i Units per Avançar. I els hem de dir que després de la declaració institucional del president de la Generalitat, des del Partit dels Socialistes i també des del grup parlamentari Socialistes i Units per Avançar, per una banda constatem que tenim un president totalment desautoritzat, que tenim un govern trencat. Abans dèiem que estava esgotat, però directament tenim un govern trencat i una legislatura totalment esgotada i acabada. I creiem que la ciutadania té el dret de poder decidir qui ha de dirigir aquest país. I, per tant, no té sentit en aquests moments passar a aprovar pressupostos. El que necessitem és una convocatòria immediata d'eleccions a Catalunya. I nosaltres considerem que si això és així i, per tant, el president Torra el que ha de fer és convocar eleccions al Parlament de Catalunya i també traslladar-vos que si nosaltres guanyem les eleccions ens comprometem a aprovar els pressupostos abans que acabi l'estiu. Ara sembla que el debat és quin és l'ordre dels factors. Per nosaltres aquí l'ordre és important. No té sentit que aprovin uns pressupostos un govern que no els ha de gestionar. I, per tant, el que toca, després de constatar per part del president de la Generalitat que la legislatura està acabada i que el govern està totalment trencat, el que toca en aquests moments no és aprovar pressupostos, és convocar eleccions al Parlament de Catalunya.